El govern anterior, mitjançant la regidoria d'Esports, va entomar un repte, un tema que venia de molt llarg, que tenia a veure amb la possibilitat de tenir un tercer pavelló amb sostre, diguem-ne, no? Una tercera pista per poder encabir tot el gran volum de necessitats esportives de tots els clubs i totes les entitats esportives del poble. Es va fer una feina prèvia molt important i que deixa realment el terreny molt aplanat perquè es pugui fer de manera fàcil i en el curt termini. I el més important, es va arribar a un consens important amb totes les entitats esportives. No hi ha grans dissensos en el sentit de que el que es podia fer i el que s'hauria de fer a Cardedeu és posar un sostre a la tercera pista que tenim al pavelló. Posar un sostre a la pista descoberta d'asfalt que hi ha a davant del bar del pavelló, perquè quedi clar. El projecte, a més, contemplava certes altres coses, per exemple, la incorporació d'un ascensor que fa molts anys que es demana i que estava dintre del projecte i està quantificat, i també d'una rampa d'accessibilitat que permetia, diguem-ne, millorar i extreure certes barreres que hi ha actualment per accedir al segon pavelló, a un dels pavellons sostrats. La pregunta és, quins plans teniu com a govern, en aquest cas amb la Noelia com a regidora, respecte a aquesta actuació, i que ens aclariu, perquè hem sentit a parlar d'altres idees, altres projectes, i volem saber per què es desestima aquest, si és que es desestima, i quin cost tindrà això. En fi, volem informació al respecte.